Transformem per esdevenir una societat més inclusiva per a les persones amb problemes de salut mental i amb discapacitats. Transformem per donar una atenció de qualitat a les persones vulnerables, donant visibilitat i reconeixement a cada una d'elles i al seu entorn. Transformem per fer possible aliances per millorar l'atenció de les persones més vulnerables. Transformem per proporcionar formació i recursos que capacitin a persones amb discapacitat a aconseguir la seva independència. Transformem per assolir una societat plenament inclusiva on totes les persones tinguin les mateixes oportunitats. Transformem la societat perquè es respecti la dignitat de totes les persones. Transformem per deixar enrere la societat de la por i construir la societat de l'esperança. Transformem perquè no ens podem conformar amb les desigualtats, les pobreses, les violències i les exclusions. Transformem perquè volem que cada persona senti respectada la seva dignitat. Transformar és somiar i seguir lluitant perquè els somnis esdevinguin realitat. Transformem per fer sentir la veu dels joves. Transformem per garantir l'habitatge digne per qui no té llar. Transformem per crear comunitats que conviuen i aprenen sense deixar ningú enrere. Transformem perquè totes les veus tinguin representació i siguin escoltades. Transformem per enfortir el múscul ciutadà dels joves de Catalunya. Transformem creant el model socioeconòmic Homo, perquè tots els éssers humans puguen maximitzar el seu desenvolupament potencial personal, així creant un progrés evolutiu de tota la societat humana i conservant l'equilibri de l'entorn. Transformem per construir un món millor i generar oportunitats per a totes les persones. Transformem per construir el món on volem viure i conviure, un món més humà, ple de drets i d'oportunitats per a totes les persones. I fem-ho juntes, és l'única opció. Transformem per millorar la qualitat de l'envelliment. Transformem. A matèria transformem, ajudant a organitzacions a assolir els seus reptes estratègics i digitals. Transformem per assolir la igualtat real entre dones, homes i persones no binàries. Transformem per tenir una societat més solidària amb la seva comunitat. Transformem quan fem recerca perquè generem coneixement des del rigor per posar sobre l'agenda i en les polítiques públiques els elements, les eines imprescindibles per treballar per la injustícia social, per revertir els mecanismes i les lògiques que les motiven i que les provoquen i que fa que impregnin el conjunt de la nostra societat. Per reduir les desigualtats entre homes i dones, per aconseguir que tothom neixi amb les mateixes igualtats d'oportunitats i per combatre el canvi climàtic perquè els nostres fills i filles puguin heretar un futur digne on viure, transformem. Transformar sempre, perquè el que tenim ja no ens serveix. Volem vides de qualitat, en entorns de qualitat, amb condicions de qualitat per a totes i tots. Transformem el present donant esperança i oferint suport emocional a través de l'escolta activa a persones que travessen moments de dificultat.